funciona el jabalí? Benvinguts, nois i noies. Aquí estem en un nou vídeo del Marçal. La primera paraula és com flota. El jabalí té heli i les molècules de l'heli estan molt separades. En comptes, l'aire està molt junt. Molt bé. Així el mateix amb el suro, que puja. Perfecte. Ja. I la segona paraula és com es propulsa. Té un motor que fa un xorro d'aire. Aquí tenim un jabalí amb un senyor que està aquí, no sé, diciendo ¡Viva el jabalí! Aquí. Aquí y aquí. Y vamos a ver cómo se propulsa este jabalí por esta curva, por esta aquí, y va hasta aquí. Os voy a enseñar cómo le he hecho. Primero he agafado un globus, he agafado una caixa de petro, he agafat dedo, he agafat un brotet, he agafat un fòmbric, he posat una pinça. Veig com flota.